Molt bon dia, soc la Núria Salant i us dono la benvinguda a la Setmana de la Ciència 2021 des de la sala de conferències de l'Escola Superior d'Enginyeria Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, que és l'escola a la qual soc professora de materials. Així doncs, per parlar-vos de l'enginy invisible, soc la Núria Salant i soc aquesta persona que veieu aquí a la transparència, professora de la UPC a Terrassa, presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia i des de la meva recerca de dones inventores desaparegudes doncs he recollit alguns guardons que comparteixo, però que sabeu que a mi m'agrada presentar-me així. Jo sóc aquesta, la que veieu aquí, professora de materials enamorada dels metalls i forjadora aficionada. És el que té ser friqui. I aquesta imatge que veieu a dalt a la dreta estic jo picant ferro amb un taller de forja que m'estava fent una reixa que tinc a casa. Per el dia que em tanquin ja tinc la reixa. Feina feta. A la imatge de dalt al mig estic fent una altra tasca que també m'agrada molt, que és treballar amb un altre tipus de material, els dolços. Soc una molt aficionada, una gran aficionada a la reposteria i aquest és el pastís més xulo que he fet, que té 3 pisos. I mireu, quan les meves nenes eren petites, que són aquestes que veieu aquí sota, que estan amb mi, els preguntaven si la seva mare no feia coses normals. Fer pastissos potser eren normals, però picar ferro no era tan normal. Amb els anys s'han acostumat a veure que la seva mare era una raresa i afortunadament no em perceben així. Soc mare, soc àvia, soc filla d'aquestes dues víctimes que van ser els meus pares, que pobrets tenien una filla que es volia dedicar a una cosa rara, com deien ells, que era la metal·lúrgia. I tinc 2 germanes, també m'ho passo bé, També m'ho passo bé, me'n vaig de festa. I m'han passat coses molt maques a la vida que comparteixo amb vosaltres. M'han fet caricatures. Que et facin caricatures és un gran honor, perquè vol dir que algú posa el seu art a la teva disposició. Per tant, comparteixo amb molta il·lusió la caricatura que em va fer Yolanda de la Ipanda o la que em va fer Sandra Ube, l'autora d'un dels llibres que ha estat el meu llibre de capçalera, Supermujeres Superinventores. O aquest d'aquí que em va fer Raquel García, Raquel Berrifín, una gran il·lustradora molt coneguda, sobretot perquè és la dona que il·lustra els llibres de Clara Grima. I aquest d'aquí baix, que és un dibuix que em va fer la Noemí Villamuza. I m'han passat altres coses, com que després de fer una xerrada, un institut decidís, els joves de l'institut decidissin que el seu laboratori de tecnologia passaria a dir-se Laboratori Núria Salant. Aquesta és la imatge del laboratori Àngels Cardona de Ciutadella, Menorca, on el laboratori de tecnologia es diu Laboratori Núria Salant. I aquesta soc jo inaugurant una sala de reunions Núria Salant. I us explico això perquè quan jo era nena a Sant Boi, que és d'on soc, amb la meva escola de primària, jo era molt inquieta i la meva mestra tot el que em deia era «Salant, mai no farem res de profit de tu». Jo no li vaig fer cas i vaig voler perseguir allò que volia fer, que era dedicar-me a la ciència i més endavant, quan vaig descobrir la tecnologia, endinsar-me en l'àmbit de la tecnologia. Si hagués fet cas no hauria fet res. Penseu també que quan jo era nena a casa meva hi havia una enciclopèdia, una, i en aquella enciclopèdia només hi havia un nom de dona, Marie Curie. Quan jo plantejo que vull dedicar-me a la ciència, vaig arribar a pensar que la segona científica de la humanitat seria jo. I sí, podeu riure perquè era ridícul, però a mi em neguitejava molt això. Doncs amb aquest entorn que no m'animava gens, que no m'inspirava i que aparentment ho tenia tot en contra, crec que per sort de no fer cas vaig aconseguir dedicar-me a la ciència, dedicar-me a la tecnologia i ara poder compartir aquesta experiència amb vosaltres i dir-vos que tinc la immensa sort de ser professora a una de les escoles de tecnologia més maques del món, l'Escola d'Enginyeria de Terrassa, que és des d'on es parlo, l'Escola Superior d'Enginyeria Industrial, Aeroespacial, Audiovisual de Terrassa, que si teniu algun dia ganes de venir-nos a visitar, aquí us esperarem. Amb molt de gust, feu-m'ho saber, si us plau, perquè jo mateixa us ensenyaré l'escola, aquests 41.000 metres quadrats on, si m'haguessin dit de nena que estaria treballant, no m'ho hagués cregut. Sempre dic el mateix, els somnis s'han de tenir, perquè alguna vegada es fan realitat, fins i tot quan penses que
no t'atreveixes a tenir-los. Dit això, voldria compartir amb vosaltres part de la meva recerca. Mireu, em sento molt honrada de formar part de la fila zero que estic veient com evoluciona el món i com l'evolució de la ciència i la tecnologia ens ajuda a viure cada dia millor. Des d'aquesta posició privilegiada d'espectadora de fila zero, m'he dedicat 30 anys, que és el temps que porto a la Politècnica, al desenvolupament de la tecnologia des de la docència, des de la recerca. I el que he constatat és que la ciència i la tecnologia són, sens dubte, els motors de canvi que necessitem per dissenyar el món que necessitem, si ho fem bé, clar. I per dedicar-nos a aquesta ciència i tecnologia, el que calen són habilitats. Les habilitats, les competències que esperem que tingui l'alumnat que es vol dedicar a la ciència o l'enginyeria, pensant que enginyeria vol dir solucionar problemes amb enginy, no res més, doncs serien aquestes habilitats. La capacitat d'identificar un problema per trobar una solució possible, viable, creativa, flexible, cada vegada més amb un perfil internacional i, òbviament, els continguts de ciència i tecnologia sempre ajuden. Doncs, en aquesta definició de competències, penseu que enlloc posa que hagis de ser una persona alta o baixa, o rica o pobra, home o dona. No ho diu enlloc. Però en algun moment algú diu la tonteria de que això no és per dones, que la tecnologia, que l'enginyeria no és per dones. I el problema no és que algú digui una tonteria, el problema és que moltes generacions de dones s'ho van creure. I ens hem perdut moltes generacions de talent femení que no s'han dedicat perquè algú els va dir que això no és per tu. Doncs el que ha passat en la pèrdua d'aquest talent és que la història l'hem rebut amb una informació parcial. Així, per exemple, tenim noms de gran reconeixement com Da Vinci. Tothom sap qui era Da Vinci i aproximadament tothom sap què va fer i no cal que us digui ni qui era ni què va fer perquè és un personatge conegut i molt reconegut. També és un personatge molt conegut Einstein, Albert Einstein. I també Gaudí. Són noms que amb facilitat trobareu a qualsevol llibre, a qualsevol enciclopèdia. Si poseu els personatges més importants del desenvolupament de la ciència, sortiran ells amb seguretat. I són tan coneguts i tan reconeguts que si posem els seus noms a Google trobarem que tenen milions d'entrades. Milions. Això vol dir que a tot arreu hi ha milions de persones entrant, demanant informació, consultant, fent entrades a Wikipedia o el que sigui, perquè són personatges molt importants. M'he entretingut a buscar en els llibres de text quins són els exemples d'inventors, en tant que inventar és la part més sexy de la STEM, de crear allò que no existeix. I clar, aquests invents suposadament són coses que ens fan la vida més fàcil. Doncs, quan poses noms d'inventors o busques noms d'inventors als llibres, surten noms com el de Gutenberg, que com sabeu va inventar la impremta, o el de Franklin, que va inventar el parallamps, o surt el nom de Volta, que va trobar la manera d'emmagatzemar energia en forma de bateries, de piles. Novament són noms coneguts i novament són noms reconeguts, és a dir, que si posem el seu nom a Google, amb molta facilitat trobarem que tenen milions d'entrades i s'ho mereixen. No dic que no, compte, no dic que no, Però, en tota aquesta història, les persones que no han sortit en els meus llibres, en les històries que he pogut llegir, en els personatges protagonistes de jocs o d'històries, són les dones de ciència i de tecnologia. No en sabem gairebé res d'elles. No surten en llibres, hi ha poc contingut d'elles a la Viquipèdia i costa molt trobar informació, moltíssim. Estan aparentment desaparegudes com si fos un secret, que les tenen guardades i és top secret la informació que puguin tenir d'elles perquè jo no la he trobat. I si algú s'arriba a plantejar que no ha hagut dones que hagin fet coses interessants en l'àmbit de ciència i tecnologia, estem molt equivocats, perquè sí que n'ha hagut. N'ha hagut moltes dones que han fet grans coses.
Us poso uns quants exemples. Per exemple, Maria la Jueva. Maria la Jueva, la primera dona alquimista de la història. Una dona a qui els alquimistes de l'època van reconèixer i en els seus escrits acceptaven que Maria era una gran alquimista i que feia grans coses. Ella ens va deixar sistemes de separació, destil·lació, decantació i ens va deixar el bany Maria. El bany Maria rep el nom de la seva inventora, Maria la Jueva. Si ho hagués inventat un home, es diria Banyo Manolo. Això va així. Doncs Maria la Jueva, la primera dona alquimista de la història i inventora, d'entre altres coses, del bany Maria, té només, com veieu, 29.000 entrades a Google. Això queda molt lluny dels milions que hem vist fins ara. Tampoc sabem gaire d'Hipàtia, Hipàtia d'Alexandria, la primera dona matemàtica i astrònoma de la història. D'ella en sabem una mica arran de la pel·lícula Àgora, d'Amenàbar. Abans de la pel·lícula, Hipàtia era un nom desconegut i no teníem clar si era hombre, mujer o cosa. És així. Però, si mirem una miqueta qui era, Hipàtia és la inventora de l'astrolabi i va contradir a Ptolemeu, que defensava la teoria de que la Terra era el centre de l'univers, aquelles històries. Hipàtia es va atrevir, a banda de contradir a Ptolemeu, que va ser molt gros, doncs anar a les sessions d'Àgora a parlar. Els àgores eren espais on els homes anaven a formar-se i estava prohibida l'entrada a les dones. Ella va contradir la norma i això li va costar la vida i la invisibilitat. La primera dona matemàtica i astrònoma de la història té menys de 60.000 entrades a Google. Tampoc no en sabem gaire de Hildegarda de Bingen, la Da Vinci femenina. Aquesta dona sabia fer de tot. Era metgessa i farmacèutica i sabia molt a partir de productes naturals, dissenyar remeis i cures. Per això sempre la pintaven amb un morter a les mans. Però també era escriptora, filòsofa, compositora musical, poetessa. Carai, quina dona més completa! Però a l'edat mitjana, quan va viure Hildegarda de Bingen, una dona tan sàvia era candidata a la foguera. És aquest el motiu pel qual es va fer monja, ella i moltes altres dones sàvies que trobarem al llarg de la història que estaven darrere de les parets d'un convent. No perquè el convent multipliqués la seva saviesa, sinó perquè el convent les protegia de que no acabessin titllades de boges, de bruixes o malmirades. Doncs a aquesta dona li devem, entre d'altres coses, la cervesa, perquè en aquell temps que la beguda proteica que es podia prendre al matí no era pas el cafè amb llet, que és una beguda moderna, es prenia una beguda de cereal, aquella beguda de cereal que es prenia tenia una caducitat molt breu. Per tant, ella va suggerir afegir llúpol. L'addició de llúpol al fermentat de cereal permetia que durés més temps. Per tant, la cervesa que coneixem ara és gràcies a l'addició de llúpol que va proposar suggerir Hildegarda de Bingen. I en canvi el seu nom no surt a cap marca comercial de cervesa. La nostra pionera monja que es va atrevir a ser sàvia en una època en què estava molt mal vist, després de tot el que ens va deixar, té, mireu, 200.000 entrades a Google. És a dir, les tres dones que fins ara us he parlat amb prou feines, entre totes tres, arriben al 250.000. Tampoc no en sabem gaire de Josephine Cochrane, la dona que va idear i construir el primer rentavaixelles industrial. De vegades em pregunten si ho va fer per no fregar plats, però jo us he de dir que Josephine Cochrane era una dona rica. Ella no tenia necessitat de fregar plats, tenia cervell, però el que ella sí que va veure és que un plat brut o mal fregat, de cop, era un focus de contagi, perquè tots els bacteris que poguessin haver allà, en el moment que posaves més menjar, quedava el menjar contaminat. Llavors ella va dissenyar un equip que garantís que els plats quedessin higiènicament nets. Aquest va ser el seu gran invent i era a nivell industrial, perquè ella el va idear per restaurants, per hospitals, per escoles. Aquest invent es va estendre molt ràpidament per tot Estats Units, fins i tot va arribar a Europa. Clar que va arribar a Europa perquè el tenim ara a casa, tots el tenim rentavaixelles a casa, però quan va arribar a Europa volia dir
la reina d'Anglaterra, a Victòria Eugènia, li va donar una medalla en reconeixement a la tasca que havia fet estalviant milers i milers i milers de mals de panxa. Josephine Cochrane no va arribar a veure el rentavaixelles domèstic com el tenim ara. Ella no ho va arribar a veure. Estaria contenta de veure-ho. I us he de dir que el seu invent, tot i que és tan important, tant, que si un establiment d'hostaleria no té rentavaixelles, no tindria llicència per servir aliments, és així d'important, doncs gairebé no surt a cap llibre, no surt a cap llibre de text, això segur, i té, com veieu, menys de 400.000 entrades a Google. Això és el que jo dic, ser invisible. Igual d'invisible que és Mary Anderson, la grangera que va connectar unes escobilles al motor, al parabrises de la seva furgoneta, i així va inventar i patentar el primer eixugaparabrises de la història. Si fem una miqueta enrere i pensem quantes situacions de visibilitat nefasta s'han pogut solucionar gràcies a l'eixugaparabrises, veurem que aquest invent ha salvat milions de vides. En canvi, aquests milions de vides no són els milions d'entrades que té Mary Anderson a Google, perquè si entrem veurem que té 60.000. És a dir, és una absoluta desconeguda que tampoc, per descomptat, no surt als llibres de text. Igual que tampoc no surt Viola Louise Henry, la dona que més invents té de tota la història. Viola Louise Henry era molt joveneta quan l'any 1911 va patentar una geladora que seria el pas previ a patentar el congelador. El congelador que més endavant, amb l'invent de Florence Parker, l'any 1914, que era la nevera elèctrica, ens donaria les neveres amb congelador que tenim ara. Doncs la dona que va inventar aquest congelador no surt a cap llibre de text, però és que aquesta dona també va inventar el primer obrellaunes. El primer obrellaunes de seguretat, que és aquest. I es deia obrellaunes de seguretat perquè fins ara les llaunes s'obrien amb una eina que deixava les vores amb uns talls que les feien molt perilloses. Per tant, amb aquest sistema d'obertura de llaunes era molt més segur. Doncs ella va inventar l'obrellaunes, aquest obrellaunes, el paraigües plegable, tal com el coneixem, i el veiem a la fotografia, aquesta màquina, que era el linotipo, que era el precursor de la fotocopiadora, i una pila de coses que li devem a Viola Louise Henry, una dona que va viure tota la seva vida per inventar. No es va casar, no va tenir fills, només inventava. La darrera patent la va signar amb prop de 80 anys. Ens va deixar 110 invents i 49 patents, però el seu nom no surt a cap llibre de text i, com veieu, té poc més de 400.000 entrades a Google. Tampoc sabem gaire de Hedy Lamarr, la dona gràcies a la qual jo estic fent avui aquesta intervenció. Aquesta dona que ens va deixar una patent que era una de moltes, però la primera que va fer, que es titulava The Secret System of Communications i que va ser el protocol que va permetre les comunicacions inalàmbriques. La història de Hedy Lamarr és una història de pel·lícula, mai millor dit, perquè ella també va ser actriu. Hedy Lamarr neix a Àustria d'una família d'origen jueu i el seu nom era Eva Edwig Kiesler. Des de petita ella volia ser enginyer, sempre era el que volia ser, i els pares li paguen els estudis amb molt d'esforç perquè vagi a Alemanya a fer una enginyeria, la convencional. Quan està fent aquells primers anys de formació, li proposen si vol fer una pel·lícula. Ella era molt guapa i li diuen que si vol fer una pel·lícula i ella accepta. I li proposen que es despulli en aquella pel·lícula i li pagaran més. I ella es despulla. I es lia una que no us imagineu. El papa la vol excomulgar, la volien fer fora de la universitat i amb aquestes condicions ella coneix a un productor cinematogràfic alemany amic dels nazis que li ofereix casar-se amb ella per salvar-la del follon mediàtic i fer-li de representant. Eva Edwig Kiesler es casa amb aquell senyor i s'equivoca molt, perquè aquest senyor li prohibirà que surti de casa, ni per fer pel·lícules ni per anar a la universitat. De fet, es va dedicar a organitzar festes per exhibir la dona que tenia. Mireu quin trofeu que tinc, quina dona més guapa. Hedy Lamarr, presonera del seu marit, tancada a casa, on tenia de tot el que podia necessitar, dret de llibertat, escoltava per darrere de la porta quan el marit
parlava amb els nazis que el venien a visitar i aquells nazis es queixaven de que els havien espiat perquè havien punxat la línia, el concepte de punxar la línia. Ella se n'adona que en el sistema de comunicacions que hi ha en aquell moment, la part més feble és el fil, la línia físicament. Per tant, amb un amic que la ve a visitar regularment, un músic, George Antwill, troben la manera de que dues pianoles estableixin comunicació identificant la freqüència de ressonància. El que ella té al cap, que després escriurà com The Secret System of Communication, és el protocol d'eixamplament d'espectre de banda que permet identificar freqüències a les quals pot haver comunicació sense necessitat de fil. Amb aquesta idea al cap, fugirà d'aquell marit d'una manera molt creativa i quan arribarà als Estats Units canviarà el nom i serà Hedy Lamarr, la gran actriu de Hollywood, perquè és el que es recorda d'ella. La gran actriu protagonista de Samson i Dalila, la gran actriu que va refusar protagonitzar Allò que el vent s'endugué i que no li permetia a ningú que patentés la seva idea perquè era una dona. Ella va fundar una oficina de patents on va poder finalment patentar aquest esquema que veieu aquí al mig, que és part de la seva patent, i va patentar més coses. Però el que sabem d'ella és que era actriu i que era productora de cinema i en tercer lloc Google ens diu que era inventora. En aquests moments, des d'on us estic parlant, des de l'Escola Superior d'Enginyeria Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, us puc dir que davant, a la porta de l'escola, tenim una plaça que és la plaça Hedy Lamarr. Només hi ha dues ciutats que tinguin plaça Hedy Lamarr. Una és d'una ciutat propera al seu lloc de naixement i l'altra és aquí a Terrassa. Per tant, si algun dia us ve de gust visitar la plaça que té el nom de la dona que va dissenyar el protocol que ens ha permès tenir una molt bona qualitat de vida durant aquesta pandèmia, ja que les comunicacions inalàmbriques han estat la clau per mantenir-nos formats i informats, doncs que ho sabeu. Hedy Lamarr, com veieu, precursora de les telecomunicacions, no existirien les telecomunicacions sense ella, té, com veieu, menys de 500.000 d'entrades a Google. Tampoc se'n parla gaire de Stephanie Kwolek, la química que l'any 1965, buscant noves poliamides, nous nylons, va descobrir i patentar un nou polímer que era terriblement resistent, més que l'acer. Aquell polímer, que ella va anomenar Kevlar, aquell polímer en forma de fils permetia ser tramat i fer una roba que podia arribar a aturar partícules a alta velocitat perquè les frenava. Era tan resistent al desgast i a la fricció que podia frenar una partícula que llavors no el podia travessar. Amb el Kevlar es van dissenyar elements de seguretat, guants, roba, proteccions esportives, i faig així perquè penso en els guants de moto que tenen Kevlar per aquesta banda d'aquí, de manera que si caus i rastregues les mans per terra, en tant que el Kevlar no es desgasta, la teva mà que està sota tampoc. El Kevlar en 10 anys va salvar més vides que la penicil·lina. Però Stephanie Kwolek mai va tenir un premi Nobel. Stephanie Kwolek no surt als llibres de text i, com veieu, té menys de 120.000 entrades a Google. I en aquest temps de pandèmia jo no he sentit que es fes lloança del nom de Letitia Mumford-Geer, la dona que va inventar i patentar la xeringa. La xeringa, tal com la coneixem ara, i que ens ha permès vacunar-nos i estar segurs. O tampoc, i que veieu, té 20.000 entrades a Google, és una absoluta desconeguda. Tampoc he sentit parlar gaire de Katalin Karikó, la dona que va dissenyar la primera vacuna d'àcid ribonucleic modificat. Què és el que vol dir Moderna? Moderna és l'acrònim de mRNA. No és res més, és el protocol que ella plantejava d'introduir un àcid ribonucleic modificat que animés el cos a dissenyar antígens davant l'acció de patògens. I llavors no era una vacuna de les que inserten el bitxo debilitat, no? Doncs la primera vacuna que ella va dissenyar va ser la de la sida i la primera vacuna, la Moderna, la va dissenyar i fabricar Katalin Karikó, però en canvi el seu nom no surt enlloc i, com veieu, té poc més de 100.000 entrades a Google. Seguim lluny dels milions. L'única dona que he trobat que tenia milions d'entrades de les que jo us volia parlar és Margarita Salas. Margarita Salas té 14 milions d'entrades, tot i que tantes vegades com han dit a la televisió la paraula PCR, no he sentit en cap moment
que fessin referència a que si tenim PCR és gràcies a Margarita Salas, ja que el seu treball de tesi doctoral va ser el desenvolupament d'una reacció que era la PCR, Polymerase Chain Reaction, una reacció per la qual, gràcies a l'enzim polimerasa, una petita quantitat d'ADN permet obtenir moltíssima informació, que és al cap i a la fi l'ADN, l'extracció nasovocal que et fan per veure si estem lliures del virus de Covid o no. Doncs Margarita és el cas més diferent, un rostre d'una bona visibilitat, tot i que, torno a dir el seu nom, no se n'ha parlat gaire. Aquestes dones de les que jo us he parlat, algunes tenen estudis, altres no. Ara vosaltres sabeu que podreu estudiar el que vulgueu. Ningú us dirà no pots, i menys pel fet de ser nen o ser nena, això ho teniu clar. Però no sempre ha estat així. Com ens ha anat a les dones voler tenir estudis i, sobretot, voler tenir estudis de ciència? Doncs mireu, les primeres dones que es van atrevir a arribar a la universitat per estudiar estudis de ciència van ser aquestes tres. Maria Elena Maseras, que va venir des de Maó a estudiar Medicina a Barcelona i va arribar vestida de noi. No va dir res, ni va dir a ningú que era una noia. L'any següent, Dolors Aleu farà el mateix i entrarà també a la Universitat de Barcelona, a la Facultat de Medicina, també vestida de noi. I també farà el mateix Martina Castells, que va venir des de Lleida. Les tres a la Facultat de Medicina vestides de noi. Per què ningú els digués res? Perquè, com veieu en aquesta imatge de baix a la dreta, la Facultat de Medicina era només per homes. Només hi havia homes estudiant per ser metges, que era una prestigiosa professió. Les tres noies, quan es coneixen, es troben Dolors Aleu, la del mig, aquesta d'aquí baix, que era molt valenta, i el seu pare era comissari de Barcelona, i Dolors Aleu diu que no vol anar més vestida de noi, que ella és una noia. El pare l'animarà a fer-ho i li posarà un guardaespaldes, i això és història. El dia que ella arriba vestida de noia amb guardaespaldes, una part de la societat la va aplaudir, l'altra part li va tirar pedres. I les companyes, la Martina i l'Helena, van decidir treure's la roba de noi i mostrar-se com eren. Les tres noies amb el guardaespaldes van acabar la carrera i quan van demanar el títol es van trobar que els títols s'havien de demanar a Madrid i Madrid va recriminar a la Universitat de Barcelona que hagués deixat entrar tres dones que a més tenien la ossadia de demanar el títol. Va retenir aquells títols tant com va poder i els va lliurar, quan no li va quedar més remei, l'any 82, alhora que promulgava un reial decret que podeu buscar, que diu que les dones no podien entrar ni vestides de noia ni vestides de noi, perquè, si ho feien, incorrerien en delicte. Molt trist, això. Clar, hi havia pares que estaven disposats a pagar un guardaespaldes, però no volien que les seves filles fossin delinqüents. Per tant, aquells pares van lluitar perquè la llei es fes enrere. No van aconseguir que la llei es fes enrere, però sí van aconseguir un segon reial decret, el 88, que deia que les dones podien estudiar sempre i quan passessin un tribunal. Aquell tribunal els preguntaria a què es volien dedicar i si elles deien que a treballar no les deixaven entrar, però si deien que es quedarien a casa, sí. Amb aquest decret regulador, en tot el segle XIX trobarem només 11 dones a tot el territori espanyol. 11, ni tan sols una dotzena. D'aquestes 11, les úniques que tenien llicència per treballar eren les tres primeres. De fet, l'única que va obrir un gabinet de medicina va ser Dolors Aleu. Les altres dues, una d'elles va morir embarassada del primer fill, per tant no va tenir oportunitat, i l'altra es va dedicar al magisteri. Dolors Aleu, però, va ser la primera ginecòloga de la ciutat de Barcelona i va fer molt bona feina. Totes les altres han estat desaparegudes, invisibilitzades, i les seves històries no han arribat enlloc, fins al punt que jo arribés a pensar que després de Marie Curie venia jo. Estava molt equivocada i sobretot també perquè no havia pensat que abans de Marie Curie hagués pogut haver cap altra dona que no sortia en els meus llibres. La normalitat arribarà a 1910, quan, per fi, amb un nou reial decret, les dones podem estudiar lliurement. Si jo he pogut anar a la universitat és gràcies a aquest reial decret i si
les vostres professores, o si a casa vostra algú té un títol universitari, ha estat gràcies a un reial decret que té poc més de 100 anys, és a dir, fa no res. Aquest reial decret permetia que sense cap problema poguéssim arribar on fos. I a partir d'aquí comencen les dones a entrar a la universitat. Però a 1910 les úniques dones que entren a la universitat són dones de bones famílies. Les dones de classe normal o humil no arribaran fins més endavant. Arribaran amb l'arribada dels boomers, les filles del baby boom. I aquí m'hi sento part protagonista. Quan jo vaig arribar a la meva facultat de Ciències Químiques, que és la carrera que vaig fer químiques, després em vaig especialitzar en metal·lúrgia i després vaig fer un doctorat en enginyeria metal·lúrgica. Doncs, quan vaig arribar a químiques, a mi em van posar primer H, és a dir, el 8è primer per la S de Salant. L'any anterior havia hagut 2 primers. En un any van passar de 2 a 8. Aquest va ser l'increment que va suposar, que és aquesta pujada que fa la corba. Aquest increment va venir de les mans de la percepció dels obrers d'aquest país de que els seus fills i les seves filles podien tenir formació universitària. I gràcies a la política de beques d'aquell moment van poder estudiar. Amb l'arribada dels fills i les filles dels treballadors a la universitat arribarem a tenir aquest 50% que tenim ara, però on no vam arribar va ser a l'enginyeria. Entre 1929 i 1964, només 3 dones a tot Espanya acabarien una carrera d'enginyeria. L'enginyeria seguia sent una formació per homes, i si m'apureu, per homes rics, que era el que el meu pare m'hauria dit si jo li hagués dit que volia ser enginyera. La primera titulada, que la veieu a dalt en una foto en ton sèpia, Pilar Careaga, era de Bilbao, va estudiar a Madrid, i la darrera prova que havia de fer era conduir una màquina de tren. Aquella prova va requerir-li molt de temps perquè no li donaven permís, perquè no volien que una noia toqués una locomotora. Li va costar tant que quan va acabar la carrera, a banda de que la premsa se'n va fer ressò, que és la foto que veieu, la primera dona conductora de locomotores, no van posar que era la primera dona enginyer industrial, enginyer en aquella època, doncs quan a ella li preguntaven anys després, perquè era alcaldessa de Bilbao, senyora Careaga, ¿usted qué es? Ella sempre deia, yo soy conductora de locomotoras. La primera enginyera catalana és la del mig de la foto, Isabel de Portugal Trabal, que va estudiar aquí a Barcelona, ella sola tota la carrera, l'única noia, i que es va passar la vida dedicada a demostrar que ho podia fer. Tota la vida no va fer res més que demostrar que ho feia i que ho feia bé. No es va casar, no va tenir fills, només treballant. Jo la vaig conèixer en aquesta escola, l'any 2000, quan vam celebrar el primer Congreso Nacional de les Mujeres i la Ingenieria, i al qual jo vaig tenir l'honor de ser la secretària. Ella va ser una ponent convidada i a partir d'aquí la vaig poder veure més vegades i em va arribar a explicar que no s'havia pogut permetre la feblesa d'una família, perquè deia que si hagués tingut una família, qualsevol cosa que hagués anat malament, haurien tirat la culpa a que ella no es dedicava prou. D'alguna manera va ser víctima de ser la primera o la única i de tota manera em va regalar aquesta frase, que no hi ha cap ofici que no pugui fer una dona i amb això li faig honor. La tercera enginyera d'Espanya, actualment l'enginyera viva de més edat que tenim, és Laura Tremosa, una gran amiga meva. La Laura va viure situacions molt curioses que ella sempre les explica amb un somriure perquè té un tarannà d'allò més positiu. Ella diu que no li deixaven signar els projectes perquè posava Laura. Li demanaven que posés la inicial i el cognom perquè el client no s'adonés que el projecte el signava una noia. Ella va tenir una vida normal, es va casar, va tenir fills i, de fet, és la primera dona que jo vaig conèixer que s'havia construït una màquina d'impressió 3D, la tenia a casa seva. I quan li vaig preguntar per què ho havia fet, va dir que per jugar amb els seus nets, una àvia normal. Laura Tremosa, una gran amiga meva, i clar, jo miro aquesta foto i dic, aquesta del mig, jo l'he conegut, la de baix, és amiga meva, però és que les següents que venen han estat professores en aquesta escola fins fa no pas tant que s'han jubilat. Parlo de Josefina Maillo i d'Ester Riba. Van ser alumnes d'aquesta escola i professores en aquesta escola, les úniques alumnes i les úniques professores que va haver en el seu moment. Els va costar molt que les deixessin prosperar. De fet, he remarcat que són catedràtiques d'universitat
perquè van haver d'examinar-se fins a 3 vegades per aconseguir la càtedra, cosa que els seus companys a la primera ja ho aconseguien. I clar, jo penso que si he conegut aquesta és amiga meva i aquestes han estat companyes meves que tenien el despatx aquí al costat on us estic parlant i s'han jubilat fa 3 dies, jo sóc una mòmia, sóc part de la història, sóc un dinosauri. Mare meva, mare meva. I clar, el que sí que us puc dir que ens ha passat amb tot això és que hem tingut molt de talent desaparegut, invisibilitzat, i el problema és que quan no hi ha models, no hi ha vocacions. Això és així. Cap nen, cap nena poden plantejar que volen fer una cosa que no coneixen. I si les nenes no han vist models de dones que es dediquen a l'enginyeria, és possible que alguna pugui pensar que l'enginyeria no és per dones, cosa que no és certa. No és certa ni que no hagin hagut dones a l'enginyeria, ni és cert que l'enginyeria no sigui per dones. Però bueno. Llavors, el Gender Gap fa referència a aquest gràfic que mostra que hi ha un 50% o més de dones a la gran majoria de formacions universitàries, llevat dels estudis tècnics, on tenim no arriba al 30%. I això és així a tot el món, a tot el món. Però en el cas de la meva universitat, la Universitat Politècnica de Catalunya, la distribució de població, de professorat, que és equivalent a la d'alumnat, és la que us mostro a la foto. En aquesta imatge veiem que cada columna, que és un departament, té la part superior d'homes i la part inferior, està en blau, que són les dones. En sèrio, en sèrio. Jo pensava, després de 30 anys, que aquest gràfic s'hauria convertit mica en mica en un tros de la samarreta del Barça, però veig que no. Veig que estic molt lluny, perquè hi ha departaments on la presència és veritablement mínima. Sí? Doncs aquesta és la distribució de població que trobaríeu a qualsevol universitat politècnica d'arreu, on encara estem en conjunt per sota del 30%, però hi ha àmbits on el percentatge és molt, molt inferior al 10%, i tot és, en bona part, per la falta de models i de referents. I aquesta falta de models i de referents ens ha portat a idees equivocades, com que mai hi ha hagut dones que es dediquessin a, que no és cert. Sempre hem estat. El que passa és que no constem o estem amagadetes, com a la foto. Aquesta foto vol fer homenatge a les Matildes. Les Matildes, com sabeu, en honor a Matilda Gage, que es va queixar de que a tots els treballs que ell havia fet el seu nom no sortia publicat. Doncs aquesta és una imatge de l'equip de treball de Miguel Catalán, un expert en espectrofotometria de la Universitat de Saragossa, que li agradava contractar dones i ell volia tenir talent femení, tenia un 40% de dones al seu laboratori, cosa que la comunitat científica li criticava molt. Però quan venia alguna personalitat, el rector les posava al fons de la foto. I si ens quedem al fons de la foto, ningú se'n recorda de nosaltres. És per això que dic, noies, baixeu a primera fila, no apartem els nois, no. Però jo vull una primera fila de noi, noia, noi, noia, noi, noia. Una primera fila representativa, no com ara, però bueno. I és per això que m'he dedicat els darrers 20 anys de la meva vida a fer cerca i recerca d'aquestes històries, de la història de les meves referents que no van poder-ho ser, de les meves pioneres que van estar abans que jo, i recollir les seves fites en aquesta exposició, en aquesta conferència que estic fent, en l'exposició que us mostro i que cedim gratuïtament a totes aquelles escoles que ens la demanin, només cal que contacteu amb nosaltres i així ho farem, us la farem arribar, o bé fent la cerca de material, aquestes campanyes que fem de visibilització i que són necessàries per compensar tots aquests anys d'invisibilitat. Del que us mostro aquí, aquest llibre Supermujeres, Superinventores, que és un llibre que m'acompanya, que l'utilitzo moltíssim perquè té més de 90 patents de dones de tot arreu i de tots els àmbits i està il·lustrat per la Sandra Uve i a més fet amb molt de mimo, és el meu llibre favorit en aquest sentit, sense deixar de banda d'altres llibres que hi ha excel·lents, els de Valerosa, Mujeres de Ciencia, Històries de nenes rebels per dormir, etc. O la iniciativa de Eloi Bernal de fer calculadores, la línia de Casio Women in Science, que posa a les calculadores
una imatge d'una dona a la caràtula, d'una dona científica o inventora, una tecnòloga. I com que vaig veure que no hi havia cap programa de televisió que parlés de dones inventores, n'he fet un. I presento, des de fa una mica més d'un any, ara començarem la quarta temporada, el programa L'Enginy Invisible a Fibracat TV, on cada dimecres a les 8 del vespre surt la primera versió d'aquell capítol que després es pot anar veient repetidament o el podeu veure a internet. I cada dia parlem d'una dona inventora o una dona tecnòloga. Doncs, amb tot això, queda molt per fer, queda moltíssima feina per fer. Hem de rescatar encara molt de talent i jo crec que hem de captivar la vostra atenció de nois i de noies. Nois, si us plantegeu fer enginyeria, que sabeu que l'encertareu, perquè la tecnologia és el futur i a més hi ha tantes enginyeries, com diu la meva amiga Maria Villarroya de la Universitat de Saragossa, dir que no t'agrada l'enginyeria és com dir que no t'agraden les xutxes, perquè hi ha tantes que segur que hi ha alguna que t'agrada, no? Doncs mireu-vos-les amb estimació, amb la mateixa estimació que la tecnologia us mira a vosaltres. Per tant, nois, si us plantegeu, endavant. Noies, a vosaltres us dic, us necessitem. Necessitem el vostre talent per compensar tants anys d'invisibilitat. Per tant, si els nois són llestos, vindran a estudiar enginyeria, però si els nois són molt llestos, us animaran a vosaltres, noies, a que feu i estigueu amb ells, perquè el millor que es pot posar, el millor que es pot passar és que en el seu equip hi hagi homes i dones, és el millor, Llavors, aquesta intenció és promoure aquesta reducció d'aquell eslaó que hem vist abans i encara queden coses per fer. Per exemple, si a Google posem scientist, surten imatges d'homes i de dones, però si a Google posem inventor, surt aquest senyor. A veure, que aixequi la mà qui vulgui ser com aquest senyor de cara avorrida, cabell gris i corbata taronja. En sèrio, la imatge d'inventor que hauria de sortir és aquesta, on estaria el vostre talent jove, brillant, combinat i amb alegria, que és el que toca. És el que toca, en fi. Soc una dona tech, i les dones com jo no som rares ni diferents, en absolut. Som tan normals com un grapat de nous. I ara direu que estic boja. Què tenen a veure les nous? Les meves nous, les d'aquesta foto, que és una panera que tinc a casa, totes, si us fixeu bé, són tribalbes. És a dir, que en comptes de tenir dues meitats com una nou normal, totes, si us fixeu, en tenen tres. Jo em sento com una nou d'aquestes, aparentment normal, però no, tengo mi puntito, ponle yo. I, bueno, doncs diuen que està tot fet, no és veritat, queda molt per fer encara, queda encara molt per fer. Encara hem d'aconseguir que aquell gràfic sigui la samarreta del Barça que jo persegueixo i tenim totes aquestes dones que estan desconegudes i invisibilitzades que haurien de ser reconegudes, haurien de ser visibilitzades perquè les seves històries són absolutament imprescindibles de conèixer. Companys, companyes, us dic que el futur és vostre. Mireu que tant si us ho dic en català com en castellà com en anglès, no separo nois de noies. El millor futur, sense enginy invisible, serà el que construirem conjuntament, tenint en compte tots els talents. Exemple d'això són les colles castelleres, que mentre només van ser de nois no van passar de 8 pisos i ara que són de nois i de noies han pogut arribar amb facilitat als 10 pisos. Treballant plegats aconseguim millors resultats. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i sabeu que ara podeu fer comentaris i preguntes pel xat del YouTube. Si per la raó que fos ara no feu preguntes o tal, o perquè no podeu o perquè ja se us fa tard, que sabeu que sempre ens podeu arribar consultes, suggeriments, opinions o preguntes per correu electrònic i us les respondrem el més aviat possible. Jo ara el que faig és que em col·loco aquí per veure si hi ha alguna pregunta al xat i poder-la respondre. Per tant, amb permís.
soc capaç de veure si hi ha... De moment no tenim cap pregunta. Tenim en aquests moments 11 entitats o ordinadors connectats. Em consta que ens estan acompanyant en aquesta xerrada a l'Institut Alexandre Deulofeu de Figueres. Aquí saludo la Gemma Roca, i que si no vaig errada, la Gemma Roca és professora d'aquí, d'aquest institut. És un institut que conec, que he visitat, que m'estimo molt. A l'Institut d'Aiguaviva de Mollet, també, que fa molt poc us he estat visitant en persona per parlar-vos de les titulacions de la Politècnica i de l'Institut La Ferreria de Montcada i Reixac. Per tant, us agraeixo que us heu volgut connectar a aquesta sessió i si voleu fer alguna pregunta, doncs bé. Adrià diu que bon dia, bon dia. No entenc la pregunta que fa Adrià, pregunta si és inventora, pregunta si jo sóc inventora. Si la pregunta va per mi, et diré que si consideres que una persona que tingui patents és inventora, aleshores sí, perquè en tinc 3 de patents. 2 patents industrials, una d'un procés de fabricació de materials compostos i l'altra d'una màquina de trenar cable, i la tercera és una patent més lúdica d'un clauer musical. Em pregunten des de l'Institut Alexandre Deulofeu com se'm va despertar l'interès per la tecnologia i per la ciència. Doncs jo us he de dir que de petita la tecnologia jo no la coneixia perquè no me n'havien parlat, però la ciència sí que em donava moltes més respostes a les curiositats que tenia. Jo era una nena curiosa, de sempre, i això de descobrir coses ho trobava apassionant. Per tant, que volia ser científica va ser des de petita. A mesura que anava avançant amb els estudis, primer les meves referències eren les meves mestres de primària, després les meves professores i professors d'institut, i aquí és on vaig començar a tenir professors homes, i després a la universitat, quan de cop algú em diu soc investigador, soc investigadora, tenia com un halo, místic. Llavors, si bé la meva vocació era més aviat cap a la docència, descobreixo la recerca i descobreixo la part apassionant de veure amb els propis ulls les coses. Llavors, la vocació va apareixent mica en mica i la tecnologia arriba a la meva vida quan me n'adono que més enllà de la ciència busco alguna cosa més. Busco més que entendre com es fan les coses, que és el que m'explica la ciència. Això ho explica molt bé Theodor von Karman, que la ciència explica el món que tenim, però la tecnologia o l'enginyeria ajuda a crear el món que encara no és. Jo aquesta part de creativitat, de buscar solucions als problemes, és la part que m'atreu. I és així com, des de l'especialitat de metal·lúrgia, tinc molt a prop l'enginyeria metal·lúrgica. Llavors, jo crec que va ser casualitat. No era una vocació des de nena. No sé si jo vaig trobar la tecnologia o la tecnologia em va trobar a mi. Sigui com sigui, estic molt contenta, Em pregunta la Carme Riu. Doncs, a veure, la meva formació, ja ho he dit, és de química metal·lúrgica. Fa 30 anys que estic a la Politècnica. Com a professora d'enginyeria, si és la dedicació que tinc, fa 30 anys, gairebé 31. És el temps que porto. I Alejandro em pregunta si sabria alguna cosa sobre Rosalind Franklin. Sí que sí. De fet, em pregunten des de Montcada i Reixac. Mireu, un dels programes de l'Enginy Invisible li vam dedicar a la Rosalind Franklin perquè vam trobar que era un nom que havia de ser reconegut i visibilitzat. Rosalind Franklin era una investigadora que va aconseguir fotografiar la doble hèlix de l'ADN. Quan va compartir aquella informació amb el seu director de tesi, el director de tesi la va atrair molt perquè li va passar la informació a Watson i Crick.
que eren dos investigadors que també anaven buscant l'origen de la vida, l'explicació de com es reprodueix la vida. I aquí el concepte d'ADN i la informació que té l'àcid desoxirribonucleic era clau. Però la forma de la molècula la va trobar a Rosalind Franklin dedicant-hi moltíssimes hores a aquella tasca. De fet, va rebre tal quantitat de radiació que va acabar morint per víctima d'un càncer. Doncs, com deia, el seu director traeix a la Rosalind Franklin i li passa la informació a Watson i Crick, que no tenen cap mena de mirament en publicar-ho sense ella. Ella fa una contrapublicació explicant detalls de la descoberta d'aquella imatge que només la persona que ha fet la imatge pot saber. I així deixa en evidència que Watson i Crick han utilitzat una informació que no els hi pertany. De tota manera, la comunitat científica no va fer cas de la Rosalind Franklin i Watson i Crick van rebre un premi Nobel. Van rebre un premi Nobel per al seu descobriment, cosa que és molt injusta. Només un dels dos, diria que va ser Crick, que va reconèixer en algun moment que el nom de Rosalind Franklin havia d'haver sortit en aquella convocatòria dels Nobel. Watson no ho va negar sempre, a la més grande. Llavors, Rosalind Franklin és una dona que ha quedat invisibilitzada perquè algú li va prendre el seu descobriment, però és un cas igual que el de... Hi ha moltíssims casos de Alice Miner, que va ser la descobridora de la fissió nuclear juntament amb Otto Hahn, però Otto Hahn ho va publicar sense ella i Otto Hahn va rebre el Nobel sense ella. O Mileva Maric, que li va fer els càlculs numèrics a Einstein. Einstein és el científic conegut i reconegut, però Mileva Maric va haver anys que va viure en la misèria. Per tant, sí que sabem alguna cosa de Rosalind Franklin, d'acord? Llavors, continuem. Hi ha intervencions que no aporten res. La Carme, quin és el projecte que més m'ha interessat? Jo els projectes que vaig conèixer eren els d'acers inoxidables austenoferrítics, que era amb el que em tocava fer recerca, però sí que vull dir que aquest projecte de rescatar els noms de dones inventores és el projecte que més il·lusió m'ha fet dedicar-m'hi. Per tant, l'enginy invisible diríem que és el meu projecte. Em pregunta que l'Adrián que per què soc feminista. És que això no sé què respondre perquè, a banda que trobo, i perdona'm, una pregunta impertinent perquè no pertoca, trobo que és que no té res a veure. Soc feminista perquè crec i defenso que les dones són tan importants, tan intel·ligents i tan capaces de fer igual que els homes. El feminisme no posa les dones per sobre dels homes, sinó que les posa al mateix nivell que és el que toca. Si posés a les dones per sobre seria feminazi i crec que no ho soc. Però ser feminista per mi és tan natural com respirar, no? Per tant, no sé dir-te, feminista és com, no sé, com dir per què t'agrada respirar, en el meu cas. Alumnes de l'institut, la Brunso, sou alumnes de primer de l'institut AL. Fernando, Alon, no. Perdoneu-me, però no he sabut veure de l'institut. Deulofeu, vale, que només té una pregunta. Quantes visites té Madame Curie? Ui, milions. Madame Curie té milions. Madame Curie té milions de visites. El que passa que jo m'he centrat d'alguna manera en les dones inventores. Madame Curie va ser una gran científica, però inventora no. Per tant, en tant que l'enginy invisible anava més a la part de creació de noves coses, no l'he contemplat, però té milions d'entrades. És la dona més referent i més coneguda arreu, arreu. Gràcies a vosaltres, Dolors Brunso Carbonell i Alexandre Deulofeu. Em pregunten si estem en un moment de la vida que les dones estan considerades en l'àmbit de la ciència o encara no. Si estiguessin tan considerades com es mereix, jo crec que jo ja no faria aquesta xerrada. Sí que estan més considerades que no estaven, però encara ara ens trobem que es justifiquin invisibilitats per fer... Però si surt el jefe ja n'hi ha prou. Si ho fem a l'inrevés, no. M'explico. Quan una taula rodona convoca només homes, ningú es queixa. Ningú es queixa. Es veu tan natural que siguin homes parlant com si és... El cas més escandalós és una taula rodona només d'homes per parlar de la lactància materna. Flipem, però bueno. Ara bé,
Si se'ns acut convidar dones per una taula rodona, ràpidament rebem crítiques. Si seria el mateix, no? Si jo he buscat a la millor persona per parlar d'un tema determinat i casualment aquelles millors persones són dones, no hauria de ser la probabilitat igual que una taula només d'homes, però encara es critica aquesta discriminació en positiu, que no és el cas en ocasions. Per tant, encara queda molt per fer, Encara queda molt per fer. Queda molt per fer, molt per fer. Maria Arroyo dona les gràcies per la xerrada. Gràcies a vosaltres per acompanyar-nos. Després hi ha intervencions que no tenen cap sentit, per tant ni les esmento. Alicia Ginard, moltes gràcies. Sé que ens portes acompanyant tot el dia. Per tant, moltíssimes gràcies per la teva atenció. I amb això ens acomiadem. Us volem donar les gràcies novament i ens acomiadem des de la sala de conferències de l'Escola Superior d'Enginyeria Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta Setmana de la Ciència 2021.